Hola a tots i totes i benvinguts al Fem Esport d'este dilluns on, per una banda, contarem el punt i final d'una temporada, la 2022-2023, del Club de Futbol Gandia, que es tancava ahir en eixe últim partit de l'any, últim partit de la temporada, amb eixe punt i final a la temporada tragicòmica que hem viscut en el Club de Futbol Gandia i en el Guillermo Lagüe, amb tot el que ha ocorregut, tant en la vessant esportiva com en la vessant extraesportiva, que ha sigut molt i molt comentada. També parlarem dels resultats de regional preferent i tot en un cap de setmana en el que, per exemple, el primer Unix pel Bàsquet Gandia ha descansat de partit oficial. Sí que ha tingut eixa mena de partit amistós front al Puerto de Sagunto per a preparar el partit front al Llíria des de cap de setmana, on hem viscut també, entre altres, una cursa de la dona en prop de 5.000 dones reivindicant l'esport femení i practicant totes juntes esport per a demostrar que elles tenen també un objectiu comú. Així, pues, amb tot això, comença Fem Esport. I com dèiem, avui parlarem de futbol i centrarem primer la nostra mirada en el Club de Futbol Gandia, que ahir, com els havíem comentat, posava punt i final a la temporada que hem anomenat la temporada tragicòmica del Club de Futbol Gandia, esta temporada 2022-2023. En lo purament esportiu, el conjunt blanquiblau guanyava 2-3 ahir front al Club Deportivo Roda a Vila-real, en la ciutat esportiva de la Ceràmica, on vam estar i on vam viure un dels millors partits del conjunt blanquiblau en tota la temporada. Un Adrià Fernández que donava l'oportunitat una vegada més a Pere Marco de titular, que una vegada més també aprofitava la situació per a anotar el 6è gol d'esta temporada, la seva primera temporada com a jugador professional, podríem dir, jugador amateur, jugador del primer equip del conjunt blanquiblau. Després també, en la segona part, arribaven els gols de Mauro Lucero i de Salva Martí, que en breus moments veurem. En quant al partit, al conjunt, bueno, un partit on durant molts minuts va dominar el Club de Futbol Gandia, va tindre també restades el conjunt vilarealenc, però que finalment, ahir veiem, per exemple, el gol de Mauro Lucero, el segon gol al minut 7 de la segona part, després d'una falta molt prop de l'àrea gran que treia Álvaro Escobar i que finalment, després d'una jugada assetjada, acabava anotant Mauro Lucero. I ahir tenen el gol de Salva Martí en el minut 92 per a donar eixa victòria 2-3 al blanquiblaus en este últim partit de la temporada. Com dèiem, una victòria justa. Els blanquiblaus van mereixer guanyar i van acabar fent-ho amb eixe gol en el descompte en el minut 92 de Salva Martí. Això sí, els altres dos gols eren posats en empat molt ràpidament per part del Club Deportivo Roda. El primer gol de Castaño, el segon gol de Luismi per part del conjunt de Vila-real, que per cert és l'equip que li ha llevat eixa cinquena plaça en la taula classificatòria, una plaça que era la que li donava accés a la zona de promoció al Club de Futbol Gandia. Finalment se la queda el Club Deportivo Roda. En quant a l'ocorregut, Albert, vam parlar en el seu tècnic, en el tècnic del Club de Futbol Gandia, en Adrià Fernández, que ens explicava d'esta forma com va veure el partit i què li espera al tècnic a partir del dia d'avui. Parlem amb Adrià Fernández, entrenador del Club de Futbol Gandia. Victòria 2-3 en l'últim minut front al rival més directe que hi havia ara mateix en la temporada. Com has vist el... Bueno, pues veníem en una quantitat molt gran de baixes, a enfrentar-nos a un rival pues, que encara tenia opcions de ser tercer, no? Que de cara al play-off pues, compta, no? Per poder jugar el segon partit a casa. I bueno, crec que hem fet un partit molt digne, molt ordenat. És cert que en la primera part, al principi, en el 4-4-2, ens estaven entrant per fora, ens estaven trobant en el 2-1 en el lateral, damunt la lesió d'Ayo, ens pues, ha fet reestructurar massa pront la línia defensiva. Però en quant hem tornat al sistema de tres centrals, crec que a partir d'ahir crec que hem sigut superiors al rival. Crec que hem tingut opcions de finalització, s'hem posat per davant, hem tingut el partit controlat, i bueno, una acció directa ens han fet el 2-2, però crec que no hem patit ni en ningú moment. No? Crec que hem fet un partit més que digne, un partit de final de temporada, de despedida, crec que molt bo, a l'altura de lo que ha sigut la temporada d'aquest equip, no? Sense importar
la situació econòmica que estem vivint, quan entrem al verd, sense importar que no s'eixuem res de cara al públic, pues així no hem deixat mai de competir, no hem deixat ningú partit d'intentar guanyar-lo, és el gent que havent ficat dins del vestuari i bueno, des d'ací felicitar a l'equip per la temporada que ha fet i per el partit d'avui pues, que deixa ben a les clares lo que ha sigut l'equip. Un poc la mateixa pregunta que fa una setmana o que inclús el divendres, què et passa pel cap quan veus que et quedes a tan sols un punt? És una llàstima i crec que, com dic sempre, no? En que no hagueren restat, no que no mos hagueren sumat, en que no hagueren restat, aquest equip haguera entrat. Al final ahir ho tenim, no? S'havien quedat a un punt. Crec que en poquet ajuda que haguem tingut o que no haguera hagut desajuda, pues, ho haguem tingut. No? Al final la meva obligació és valorar el que vam fer de vestuaris cap a dins. Cada un al final d'una temporada pues, al final té que fer resiliència, té que veure el que ha passat durant l'any, té que veure com ha fet la faena i a partir d'ahir pues, traure conclusions i sobretot experiència de cara al futur. Jo estic molt content de la temporada que he donat com a entrenador, he donat tot el que tenia per a aquests jugadors, els jugadors han donat tot per a aquest club i bueno, en altre estament del club crec que també tindran que fer aquesta mateixa reflexió i veure si han estat a l'altura o no. Què et passa ara mateix pel cap a nivell bueno, pues un poc més personal, no? A nivell de que ara sí s'ha acabat tot? Bueno, que pense que acaba la temporada, però això no acaba, no? Estic molt content, molt unit a este grup de jugadors, que me'ls vaig endur per a sempre, i crec que, com dia, no? Solo morimos cuando se pierde el recuerdo, no? Entonces, això no ha acabat. Jo espero quedar en el recuerdo d'estos jugadors, com estos jugadors han quedat en el meu recuerdo, i per a mi això no és un final, no? És un hasta luego, un continuarà, i fer sextos en una temporada com la que hem viscut, crec que és equiparable haver sigut campió de Lliga. Entonces, jo me sento molt feliç per el que vam fer, crec que vam ratllar per damunt de les possibilitats que estaven trobant-se i molt feliç, molt content i orgullós de la plantilla que represente. En una situació diferent, jo crec que ja farem balanç en uns dies, en unes setmanes, també en el capçalat, però en una situació diferent interna, estaries ja pensant en la propera temporada i en veure com reconstruir o com refer els errors per a esta vegada si aconseguir l'ascens? No, perquè en una situació interna diferent estaríem pensant en el partit de la setmana que ve del playoff i en intentar pujar. S'han quedat a un punt, ho hem tingut molt propet, fija avui el resultat que trobem. Estic convençut que si ho haguem jugat avui anàvem a guanyar, ho duc dient tota la setmana. Així no ho hem demostrat, crec que hem demostrat un nivell superior contra un rival que sí que se jugava algo avui i ja et dic, no pense més allà perquè crec que estaria ja pensant en el rival que tinguem en playoff. Què va fer Adrián Fernández a partir de demà? Pues apuntar-me al curs de cuina. Anem a veure, anem a descansar, anem a per lo menos els primers dies segur que l'atenció que hem viscut durant l'any me va vindre bé descansar i a partir d'ahir, pues bueno, ja veurem lo que va ser. Enhorabona ja no sols pel partit d'avui, sinó per tota la temporada i per la professionalitat que has tingut durant tot l'any. Bueno, moltíssimes gràcies i ja t'hi dic, me ho enduc i crec que ho he disfrutat moltíssim. Ahí tenien les paraules de l'entrenador del Club de Futbol Gandia, don Adrià Fernández, que evidentment avui ha començat ja, com ens diu, aquest curset de cuina, però poder ocupar un temps que li deixarà per a pensar i reflexionar molt bé, segur, què ha passat durant aquesta temporada 2022-2023 i que molt pront tindrem també ací a Fem Esport per a que ens comentin fent balanç d'esta temporada, repetisc, que hem tildat de tragicòmica. També vam parlar amb més protagonistes, amb més jugadors del Club de Futbol Gandia, com per exemple el cas d'un dels capitans, d'un dels jugadors de Gandia, com és Òscar Bertó, que va acabar el partit expulsat per doble targeta groga al final de l'encontre, a falta de 4 minuts, però que va ser també un dels protagonistes. Sentim a Óscar Bertó. Hablamos con Óscar Bertó, jugador del Club de Fútbol Gandía. Bueno, victoria que os deja tan solo un punto cuando ya se ha terminado la temporada. ¿Cómo lo has visto? Bueno, sabíamos a lo que veníamos, ¿no? Al final no nos jugábamos nada. Ellos se jugaban a intentar quedar terceros para que el cruce luego en el playoff pudiera ser un poquito más asequible, que al final no, pero bueno, hemos hecho el partido que teníamos que hacer, hubiésemos preferido venir en otra situación aquí, pero bueno, al final es como se ha dado y nada, 3 puntos y por lo menos acabamos el año bien.
No sé si en una situación como esta, el otro día se lo preguntaba al míster, ¿te acuerdas de algún partido en el que se te escapen dos? ¿Algún partido en el que a lo mejor injustamente se haya perdido? ¿Qué te pasa por la cabeza? Te acuerdas de muchos, suele pasar, después de cuando te quedas ahí, que estás ahí a puntito de caramelo, que te has quedado un punto, te acuerdas del día del Rayo Vence en casa, te acuerdas del Patacón en casa, te acuerdas de hace dos semanas contra el Acero, del partido cuando vino el Roda, te acuerdas de partidos, de la primera jornada contra el Rayo Vence, contra el Hércules B, que tuvimos 500 para meter gol y no las metimos. Pero bueno, al final hemos hecho, yo creo que un año espectacular a pesar de todo y no se nos puede reprochar nada. Precisamente te iba a preguntar sobre eso. En el césped yo creo que podéis estar muy orgullosos, ¿no?, de la temporada que habéis hecho. Sí, por supuesto. Al final, creo que ya te lo dije una vez, al final cada uno sus problemas personales o, bueno, sí, los problemas de fuera del campo, cada uno los lleva aquí como puede. Hemos demostrado que cuando salimos a jugar y no nos importa nada más y por eso te digo, al final has nadado para quedarte en la orilla. Y ya para terminar, ¿qué va a hacer Óscar Berto a partir de mañana? ¿Qué voy a hacer? Pues nada, seguir entrenando, le voy a quitar el polvo a la raqueta de tenis y pues nada, tendré que jugar un poquito y a ver cómo acaba aquí esto, cómo se soluciona, qué pasa. Esperemos que sea de la mejor manera posible, porque mi idea es continuar aquí. Yo soy de Gandía, soy del Gandía y quiero que esto vaya bien como el que más. Pues enhorabuena, ya no por la victoria de hoy, sino por la temporada que ha sido espectacular. Muchas gracias y gracias a ti por estar siempre, Marc. Un Óscar Berto que con bé en sentit vol que solucione tot el que ha ocorregut esta temporada i poder quedar-se en el Club de Futbol Gandia la propera temporada 2023-2024, que podrien dir que comença avui i que per davant tenim molts dies, moltes setmanes d'anar comentant esta situació i veurem si de saber si es soluciona o no es soluciona. Més jugadors amb els que vam parlar, també un dels golejadors, el que va donar precisament la victòria al Club de Futbol Gandia en l'últim minut, vam parlar amb Salva Martí, el sentim. Parlem ara amb Salva Martí, jugador del Club de Futbol Gandia. Bueno, victòria, vos quedeu a un punt del rival contra el que heu jugat avui, però així i tot jo crec que molt, molt bon partit i molt bona temporada, no? Sí, la veritat que sí, que avui és un reflejo de lo que han fet durant tota la temporada. Jo crec que no mos han donat per vençuts, hem començat posant-nos per davant, mos han empatat, han tornat a marcar, mos han tornat a empatar i al final en tant insistir pues, ha tingut el seu fruit i ja veus, ha guanyat el partit. La veritat que molt content. Precisament volia preguntar-te per això també per la temporada, a pesar de quedar-vos a un, a pesar de tota la part extradeportiva de la que ja es parlarà, com veus la temporada? Quina nota li poses? Jo crec que no hi ha dubte que sols tens que mirar la classificació i saber tot el que ha passat, que està, es veu reflejat. La veritat que jo penso que sols ho han patit nosaltres i la nostra família sap realment per on han passat, la gent a lo millor fora pot dir sí, pobres no han cobrat o han tingut la situació que han tingut, però ja el dic, jo penso que després de tot, després de tot el que hem viscut, la temporada està més que donar, més que han donat el cor, han donat el sentiment que tenim i avui, és el que estava comentant, s'ha vist reflejat, no ens han donat per vençut, ja han continuat creient i al final ho han tret. I damunt un gol en el descompte teu després de lluitar durant tot el partit, jo crec que merescuda la victòria i merescut també el premi que t'has emportat tu. Sí, bueno, al final és això el que té, si no el rendixes i confies en tu, confies en l'alineació del míster, confies en la seva idea, al final pues, sí, ja tinc la seva recompensa i la veritat que molt content. Per mi i sobretot pels meus companys, perquè al quedar-te a un punt de la promoció diu molt de tot este any que han passat. Per acabar, la mateixa pregunta que li he fet tant a Fernández com a Òscar. Què va fer Salva Martí a partir de demà? Pues no ho sé, la veritat que vull descansar, disfrutar d'este temps que tenim ara de desconnectar un poquiu i de tornar a carregar piles. Ja el dic, no ha sigut un any molt, molt agradable en aquest sentit, hem patit moltes coses. I ara mateix l'únic que tinc ganes és de desconnectar un poquiu, de tornar a sentir-me millor, a desconnectar un poc de tot això. I una volta estiguem en les piles carregades, pues ja veurem què és el que passa. Enhorabona, ja no pel partit d'avui, sinó per la professionalitat de tot l'any. Jo crec que ha sigut una temporada increïble. Moltes gràcies a vosaltres, sobretot pel suport que ens heu donat.
Un Salva Martí que acabem de sentir afectat per la situació. No ha sigut una bona temporada ni en lo professional ni en lo personal de Salva Martí, sobretot en lo personal. En lo professional ha tingut, bueno, ha sigut una nòria, podríem dir, moments de molta importància, moments que ha sigut menys rellevant i finalment, de nou, amb eixa titularitat i eixe gol al final per a donar la victòria en l'últim partit front al Roda. Sobre el Club de Futbol Gandia, bueno, com dèiem, avui comença eixe inici d'un nou projecte. No sabem encara amb qui al capdavant, per ara sí, amb Libero Parry i el seu equip, però volem saber també què és el que hi ha per davant, i en els propers dies i en les properes setmanes anirem portant-los l'última hora de tot el que vagi ocorregant al Club de Futbol Gandia. El que sí podem dir és que ahir es va viure una jornada completament de bojos en aquesta jornada número 30 del grup 6è de Tercera Ref. Estos són els resultats de tota la jornada de Tercera Ref en el grup 6è. Una jornada que a priori tenia la Xeneta guanyant i a l'Oriol perdent en el Silla, i semblava que era un per l'altre el que pujaria de forma directa. En la zona baixa també semblava que per una banda el Silla salvava, l'Hèrcules també podia salvar-se, el Rayo Ibens es quedava fora, el jove Panyol també es quedava fora de la salvació, era l'Hèrcules el que es quedava. Bueno, va ser una autèntica bogeria, però finalment ahí tenen tots els resultats d'esta jornada número 30. Guanyava el Torrent 3-0 al Torrellano, també guanyava l'Oriol 1-2 al Silla amb remuntada inclosa, el Acero acaba guanyant a l'Hèrcules després d'anar perdent 1-3, el jove guanyava al Villarreal, el Elche Licitano perdia front a la Xeneta 1-2, el partit del Club de Futbol Gandia, el Rayo Ibense rebia un dur correctiu del Patacona i el Llevant acaba guanyant 2-0 en front al Castelló B. El resultat de la taula classificatòria és la següent. El Oriola, que és campió ja definitivament de la temporada i és l'equip que pujarà de forma matemàtica a segona ref, ja és equip de segona ref. Es queden en la zona de la promoció a Xeneta per una banda, Torrent, Llevant i el Club Deportivo Roda, i finalment els equips que baixen són el jove Espanyol, el Silla i finalment el Hèrcules B. I aquests tres equips seran els que la propera temporada estiguen en Lliga Comunitat. En quant a la regional preferent, una derrota i un empat per als equips de la nostra comarca. La Unió Esportiva Tavernes empatava a dos gols en casa del Canals, en el 4 Camins, en un partit on els d'Edu Revert van anar darrere pràcticament tot el temps en el marcador, però finalment van aconseguir empatar a dos. Un empat que la veritat els serveix de molt poc als d'Edu Revert. Per la seva banda, el Club Esportiu La Font perdia en el Diego Mena Cuesta front al Dènia de Diego Miñana i es complica un poc la vida en els 4 partits que resten en esta temporada per estar entre els 8 equips que jugaran la Lliga Comunitat la propera temporada. La classificació queda de la següent forma: l'Ontinyent, primera derrota de l'Ontinyent esta temporada, però que ja és primer classificat ja segur esta temporada. L'Olleria segon, tercer castellonense, Olímpic quarta posició, cinquè és el Tavernes, el Sueca el sisè, Dènia sèptim, el 8 el Carcaixent, Xàbia novè, Calp el dècim classificat, i en la 11a posició està un Club Esportiu La Font que ara li falten exactament 3 punts per a estar entre els 8 equips que donen i que tenen accés a la Lliga Comunitat la propera temporada. I fins així el Fem Esport d'avui, amb tot el que ha passat en el món futbolístic. Durant esta setmana tindrem una combinació de postpartit del Club de Futbol Gandia i d'inici dels balanços de la temporada 2022-2023, i també de la prèvia d'un cap de setmana que es veu apassionant amb aquest partit entre el Proinvent i Unis pel Bàsquet Gandia i el Refitel Bàsquet Llíria. Durant tota la setmana seran els dos grans temes que anirem analitzant. Avui hem acabat i tornarem demà amb més esport, com sempre, així, a Fem Esport. Disfruten d'este dilluns i fins demà.